Estem a Wadi Shab, acabem d'arribar a Damasc, 2 hores de cotxe, i ens n'anem cap aquí dins, cap al Wadi. El Wadi Shab significa el Wadi del Noi. Un wadi és una zona que ve de desembocar mar, que ve de dalt la muntanya, palmerars, riu, tolls, pous d'aigua. Xalarem. Us ho anem explicant, d'acord? Tot el que ens trobem pel camí. Ja estem a l'interior de Wadi Shab. Ho veieu, no? Doncs tot és així, quilòmetres i quilòmetres, dreta i esquerra, amunt. Però això, ara us explico la història, no era així inicialment. Wadi Shab no existia, era tota una muntanya absolutament tancada. Què va passar? Hem pujat amb una barca per poder creuar cap a la banda per començar a caminar. Allà sempre hi ha hagut una mica d'aigua. I diuen que hi havia un noi que es deia Hussein i que tenia una novieta ben bé a 7 o 8 hores travessant muntanyes. I en Hussein, tant de caminar muntanya amunt, muntanya avall, estava destrossat, pobret. I va descobrir que hi havia una cova i que aquella cova, si ell anava, era molt fàcil com d'anar retallant i d'anar aprofundint amb la cova, i va pensar que podia fer una espècie de túnel per arribar amb moltes menys hores al poble de la seva nòvia. Què passa, però? Als països àrabs, en concret aquí a Oman també, òbviament, els genis viuen dins a les muntanyes i odien absolutament que les perforin. Què li va passar a Hussein? Que anava fent forat, perquè l'amor és més potent que no pas la por, i es va trobar de cop i volta amb el geni, horrorós, grandiós, dels dolents, dels xungos. El geni va estar a punt de matar-lo i en Hussein li va explicar, el va com a mig camalar, i el geni li va dir que, d'acord, tan sols et deixaré passar cap a l'altra banda si ets capaç de resoldre un enigma. I l'enigma és... Ojo, Davant de banda de barca, en Hussein havia de tornar sempre amb la barca, el geni li va dir, jo et donaré una guineu, una col i un conill. I m'has de travessar la guineu, la col i el conill d'una banda a l'altra del wadi, de la banda final on hi ha l'aigua amb la barca, però només amb un animal o una peça a cada viatge. Si pots fer-ho, t'obriré el pas. I diuen que Hussein va pensar, però esclar, és dificilet, perquè si deixes primer el conill a una banda i després hi portes la guineu es menjarà el conill. I si deixes la col i portes el conill es menjarà la col. I a veure què passa aquí, no? Per resoldre l'enigma, ara entrarem al wadi. A veure, aneu-hi pensant, us anem explicant més històries mentrestant.